Hola, què tal estan? Benvinguts al programa a debat. L'emblemàtica discoteca Coco Loco, situada en primera línia de la platja de Gandia, arribava a un acord en la legislatura passada, en el anterior govern municipal, concretament l'any 2013, per a traslladar-se a la zona de la carretera Nazaret-Oliva, pels problemes, sobretot, de soroll i de seguretat que provocava als veïns. El canvi d'ubicació suposava que Cocoloco renunciava a la seva llicència d'activitat en primera línia i a canvi l'Ajuntament de Gandia li pagava un lloguer per eixe local de primera línia que el consistori, segons va anunciar en aquell moment eh, qui fora aleshores alcalde de Gandia, Arturo Torró, l'Ajuntament anava a llogar eixe local i a ubicar allí una activitat que fora menys sorollosa. D'esta manera pretenia recuperar eixos diners, però allò cert és que mai es va ubicar allí cap a altra activitat. La sorpresa, o pot ser no tanta sorpresa, és que ara els empresaris, els propietaris de la discoteca Coco Loco han exigit a l'Ajuntament de Gandia que els pagui la indemnització de 2 milions d'euros que asseguren que acumulen en pèrdues per a aquest canvi d'ubicació o, si l'Ajuntament no pot pagar aquesta indemnització, que li torni la llicència d'activitat. L'Ajuntament de Gandia va pagar aquests diners. Com pensa solucionar aquest conflicte? Els ho preguntem avui als nostres convidats. Ens acompanya en aquesta taula, en el debat, Borja Micó, és assessor del Govern Municipal de Gandia. Benvingut, Borja. Hola, gràcies per convidar-me. Gràcies per estar amb nosaltres. Javier Reig, assessor del Grup Municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Gràcies. Gràcies, Javier. Facun Puig, assessor del Govern Municipal de l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Moltes gràcies. I també ens acompanya Ciro Palmer, portaveu del grup municipal de Ciutadans Gandia. Ciro, benvingut. Hola, bones tardes. Bueno, he fet una, un xicotet resum per ubicar als nostres espectadors i oients, però allò cert, i em dirigeix en primer lloc al govern municipal, senyor Mico o senyor eh, Puig, és que eh, quan el govern va aterrar el en esta nova legislatura i es van obrir calaixos d'IPG, de, de l'empresa d'iniciatives públiques, vostès van denunciar que hi havia, eh, es pagava mensualment 10.000 euros a l'empresa propietària de la discoteca Cocoloco i semblava que també hi havia un conveni o un contracte privat pel qual eh, l'Ajuntament anava a comprar-li fins a 5 solars a aquesta empresa, solars ubicats en la carretera Nazaret-Oliva. Tot això es, segui, es segueix mantenint ara? és un contracte que es va signar en la legislatura passada. Eh, cap eh, tenir en compte no només el, el tema dels, dels dos milions d'euros és una eh, quantitat que l'empresa eh, reclama en una denúncia que posa l'Ajuntament, vull dir, és el que s'anomena el lucro cesante. Uh -huh. Què vol dir això? Que realment no te perdonen eh, dos milions d'euros se, te perdonarà una quantitat que el jutge considera que, que l'Ajuntament ha perjudicat a la discoteca en cas de... Eh, bueno, per haver-li llevat la, la llicència. Per tant, nosaltres sempre hem denunciat, ja ho vam fer en la legislatura passada com a Partit Socialista, en l'oposició, que aquesta operació era una operació en la que eh, una vegada més, com va ocórrer en més ocasions, el Partit Popular eh, convertia en públic un, una activitat econòmica que havia de ser privada. Posàvem diners de tots els gandians eh, per a pagar el lloguer De un, de un local que era una, una discoteca y totique. que... enteníem la, la, el benefici que suposava per, a, per als veïns, nosaltres en aquell moment eh, ens vam abstindre i no vam defensar l'operació perquè consideràvem que estàvem posant diners públics en, en una gestió eh, que havia de quedar en l'àmbit de l'administració la, de privada, no? de, les empreses, de les empreses privades. En aquell moment se'ns va titllar de bojos, d'estar de, de estar en contra de tot el que feia el govern i el temps ens acaba donant la raó. El temps ens ha demostrat que efectivament no era una operació a cost zero, com havia, com havia anunciat l'anterior govern, i que a dia d'avui l'Ajuntament corre un risc eh, considerable de poder perdre molts diners eh, per una gestió que que consideren que mai hauria d'haver-se -se donat. Senyor Puig, vostès aleshores sí van votar a favor d'aquest trasllat. Sí, ho veiem positiu, nosaltres ho positiu. La venda que ha fet el Partit Popular és que una discoteca que creava problemes als veïnats en la zona en la zona de la ducal, es treballava a un lloc on no pareixia que crearia tant de problemes. Nosaltres vam veure l'operació com, a, com a vàlida, tot i no conèixer cap detall. L'oscurantisme va ser total i absolut, no va haver forma que se'ns informara. Eh, damunt, l'operació, com ve el senyor Torró, en aquell moment era cos zero. Tot era flors i violes, i la veritat s'ha demostrat que tot era una pura petranya i una pura mentira. Vostè ha dit eh, a l'inici de la seva de la seva intervenció una cosa que no és certa. Es pagava 10.000 euros al mes. Perdone, es va firmar un contracte on l'Ajuntament hauria d'haver pagat 10.000 euros, però des del primer moment no s'ha pagat ni un euro. És a dir, que a hores d'ara hi ha un contracte firmat entre l'Ajuntament, un representant municipal, el senyor Torró, i un representant de l'empresa que obliga l'Ajuntament a pagar 10.000 euros mensuals durant 15 anys i no se n'ha pagat ni un. Vol dir que això és un deute que té actualment l'Ajuntament amb eixes... IPG en este cas, no? No, bueno, el problema pública. és molté. No, no, sí, cap, sí, sí, però vull dir sí, que tot es tramitava IPG a través de... Sí, IPG no és més que un, una, una, un, un apèndix de l'Ajuntament. Sí, però que es gestionava de... tot a través sí, d'IPG. Sí, però el president de l'IPG en aquell moment era el senyor Torral, que era l'alcalde de la ciutat. Per tant, una, una operació fosquíssima, fosquíssima, en la qual, eh, en fi, hi havia aquest compromís, damunt això anava unit a... En fi, nosaltres pensàvem que l'acord tan meravellós que tenia amb l'empresa suposava una eh, renúncia per part de l'empresa a demanar responsabilitats patrimonials a l'Ajuntament en cas de que s'entortillara l'operació. No és veritat. L'empresa demana responsabilitats patrimonials a l'Ajuntament per a aquesta operació. I damunt, per ahí, mesclat, una compra de solars que jo, a hores d'ara, no sé per què collons vol l'Ajuntament. No sé per què vol. Per què vol l'Ajuntament solars en una zona on ha d'anar oci i joc quan a l'Ajuntament ja, per ser Ajuntament, li corresponen mils i mils de metres fruit de les sessions eh, pròpies de, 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 del procés. Demunt ens va dedicar a comprar-ne més. Eh, tot un entramat eh, d'eficacis de, de que ens ha portat a una situació realment greu, molt greu. I si vostès no van veure clar en aquell moment per què van votar a favor? Per què no van exigir més informació? No vam exigir, però tot estava clar, no, no es pagava res, era tot de baes, i clar, l'operació tenia un punt positiu que descongestionava de problemes a una zona de la platja. Hi havia un grup de veïns que dia sí, benvinguda siga el trasllat, però clar, a quin cost? A hores d'ara haguerem sabut estos detalls, en absolut haguerem, haguerem, votat a favor. Per què? Perquè és veritat que tenia aquest punt positiu, però tenia una rèmora o un conjunt de rèmores que arrastrem i que volem comissim d'elles. Senyor Reig, es planteja una situació complicada per a l'Ajuntament i per a les arques municipals. Bueno, yo, eh, en principi voldria dir, eh, Marina, que sí. l'escomençament que has fet de que era una cosa pactada sense ningú problema, tal, jo no... Jo no dic que siga sense ningú problema. No, no, però, vamos, que renunciava fàcilment i tal, no és aixina, o sigui, va haver el seu problema, va haver les seues discussions i va ser un tema Que va a llegar moltísimo, Pero os va a va... arribar a un acuerdo, sí, ¿sí o no? Sí, pero, pero yo dije un acuerdo, pero no era tan amigablemente. No, no, si asemblé que era amigable que no, no sí, sé, pero es la corte al que no ustedes van a arribar. Sí, sí, o, claro, si no nos hubiera firmado y no hubiera pasado por ningún puesto, ¿vale? Y, y bueno, yo respecto del tema este de que esté en Parla Wii, yo lo que, vamos, me extraña tanta, tanta indiferencia hoy. Yo lo que sé de este tema es que a mí se me queda a una reunión en el despacho del señor Masqueray. farà un mes, mes i mig, en la qual jo arribi, efectivament, estava el senyor Torró, estaven els representants de l'empresa Becos, Coco Loco, mm. i el senyor Mascarell. I ahir se va plantejar el tema, amistosament, de com solucionaven el problema d'aquests senyors. És més, se mos va dir, eh, bueno, parleu amb els tècnics municipals, si vosaltres sou capaços de presentar la moció per ajudar a aquesta gent, nosaltres no tindríem ningú problema. Això va dir el govern, que no sí, tindríem sí, cap problema. Sí, sí, el senyor Mascarell, per lo menos no tenia ningú problema, vam parlar, el grup... Però el govern no, jo formé part del govern sí. i jo no sabia res d'això que està comentant el sí, sí. senyor Reig. D'aquesta reunió vostè no tenia cap coneixement? Que, claro. que Entonces, estava el senyor Reig... És que tot es comença a participar... Però de la reunió tenia coneixement o no? A mi em van dir que el senyor Torros va presentar en el despatx del senyor Mascarell amb un representant de l'empresa per parlar del problema. De a partir d'ahir ja no conec més detalls. Pues, per això jo, jo que estava ho explico. Vale. Entonces sí que vam parlar del tema, eh, van plantejar les dues possibilitats, o bé s'espereu i la resolució del, de, la, de, la, responsabilitat patrimonial, mm? I, o bé intentem veure com desfem el tema. Des d'ahir es va quedar que en pressupost del Partit Socialista eh, anava a estindre's en la simulatòria presentada presentava la moció. No, no és cert, eh? El, el, el Partit Socialista va dir que sí, se presentava una moció en el grup, eh, defendíem totes les possibilitats i el grup municipal decidiria eh, el sentit del vot en cas de que el Partit Popular presentarà una moció. Però en cap moment vam donar la nostra paraula ni d'una abstenció ni d'un vot a favor, ni tampoc d'un vot en contra. El, el, que estava a la reunió era jo. Eh? El que estava a la reunió era jo i ho sabré. Perfectament es va dir, i, i, i claro, es va debatre també allí, que n'hi havia que buscar la possibilitat de veure si efectivament els eh, ciutadans votava a favor en conjunt en el Partit Popular, evidentment ja no feia falta el vot ni del Partit Socialista, ni de més però Per tant, el final no va quedar el tema. És més ben dir, parleu en estènic, a veure com, a, a, a mi, parla en estènic, a veure d'alguna manera com es pot presentar aquesta moció, quina redacció se li pot donar a la moció. Una moció que, ho recordem, el que demanava és que se li paguen aquests dos milions d'indemnització o que se li doni la llicència d'activitat de nou. No, és una, moció, és una moció que es planteja perquè eh, l'empresa Becos presenta per registrant una carta en la que demana aquestes dues possibilitats. Ells diuen, mire, nosaltres tenim una reclamació patrimonial i tenim altres contencions administratius, però també nosaltres estaríem disposos a renunciar a tot això, sempre i quan, de forma provisional, es tornarà a donar la licència en les mateixes condicions que estaven en aquell moment i, mentrestant, no puguem traslladar-nos al pai d'equipaments de, privats. I això és el que es va parlar, i això és el que jo sé d'aquest tema. Entonces, claro, sé que després inclús en a reunions també de la empresa de Becos, no només en el Partit Socialista, sinó en més gandia també sí, a l'Estats Units. Sí, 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 sí. sí, sí, sí. Que es un tema hem parlat diverses voltes sí. per separat i, sí, sí. i conjuntament, és un tema que no és una no és que sigui un tema del Partit Popular que inciteixi i perquè el Partit Popular li ha donat la cara, és un tema que ve parlant-se ja al redor de dos no. mesos, no. el, el, el Arturo Torro Torrores va presentar en el despatx de Misan Mascarell com a conciliador entre dues parts. Una, el gobierno actual y la otra, eh, una empresa a la que va perjudicar una nefasta gestió, una més, que va protagonitzar ell mateix com a màxim responsable de l'empresa pública i també màxim responsable de l'Ajuntament de Gandia. A nosaltres és que el que ens sembla curiós és que el Partit Popular vinga com a eh, mediador d'un problema que ells mateixos van crear, de la qual l'única cosa que veiem positiva, tant els companys en aquell moment de compromís, avui en més Gandia, i nosaltres com a Partit Socialista, era aquest trasllat, perquè efectivament hi havia una part del, de la població que viu a la platja i de turistes que ens visiten que eh, es queixaven del, del soroll. L'única cosa que veiem tots positiva en el tema és la que ara mateix ens demanen que, que revertim quan nosaltres no som responsables de ninguna de les gestions que s'ha fet. Vaig a donar-li la paraula al senyor Palmer i després continuem amb el debat, senyor Palmer. Sí, esto a es, nosotros nos parece que és una operació fallida Una operación más, tanto por parte del ayuntamiento como por parte de la empresa Becos, que vio la posibilidad de un negocio ventajoso para ellos, y el ayuntamiento vio también pues una, una situación, como bien decía eh, Facundo, un poco con oscurantismo, que no sabemos exactamente los detalles, y menos nosotros, que no formábamos parte ni siquiera del ayuntamiento en aquella época. Para bajar un poco la tensión y en un tono de, de humor, como siempre suelo hacer yo, pero con mucha seriedad, es. Houston tenemos un problema, porque ni el ayuntamiento puede devolver, puede pagar puede los 2 millones que la empresa eh, reclama como lucro cesante y ni el ayuntamiento creo que en las condiciones actuales va a poder dar licencia de apertura de actividad. Habida cuenta que parece ser, por lo que yo he estado mirando, ha habido una modificación del plan general y ha habido un plan parcial y se han cambiado los usos de primera línea entonces difícilmente ni se va a poder pagar los 2 millones de, de euros ni va, se va a poder devolver una licencia, una licencia de actividad, una licencia de actividad que voluntariamente y esta es la, la, una agravante más voluntariamente la, la empresa renunció para hacer este tipo de, de, de operación. Claro, a estas circunstancias obligan no solamente a la administración local sino también creo que a la administración de, de la consellería Autonómica. con lo cual aún aún se agrava más el tema entonces la situación es bastante compleja porque lógicamente el gobierno actual el ayuntamiento actual porque nosotros nos sentimos parte del consistorio, eh, tenemos un, un problema. Ni se puede devolver el dinero, por, como la situación económica eh, que tiene el ayuntamiento, ni se va a poder dar, dar ¿Y por licencia. Por tanto, ¿cuál es la salida, señor Palmera? Una buena pregunta. Ah, para claro, eso no, pues, está, está el gobierno y se buscará la salida menos mala para todas las partes. Pero, lógicamente, es una operación fallida. Y las operaciones fallidas acarrean un coste tanto sea para el ayuntamiento como para la quería puntualizar no, algo. Una cosa, es decir, aquí estamos hablando como si efectivamente se le hubiera dado una licencia ya, y la moción lo único que dice es que se si inicien los trámites correspondientes, ...para ver si cabe la posibilidad de una modificación... ...de la 61 modificación que se hizo... ¿Esto qué es? Ganar, no. tiempo, ¿Ganar tiempo? No, no, no. No, no, perdón. Es que así se quedó a través de esa conversación... ...con los técnicos municipales. Y, y en realidad esto prácticamente... Pero, eh, no, no la ¿Es posible cambiar conjunt? de nuevo el plan general de ordenación es que evitar, urbana? Es un conjunto de despropósitos. De evitar, es un conjunto de despropósitos. Es decir, yo recuerdo la venda que va a hacer el PP... ...en aquel momento el señor Torró... Eh, eh, que això era una operació magnífica, que solucionava un dels problemes més greus de convivència que tenia la platja, era tot meravellós, no li costava ni un dur a l'Ajuntament, i tot allò, tot era això, un conjunt de flors, tot, tot perfecte. I després resulta que no és tan perfecte i ara és el Partit Popular el que vol tornar a la situació anterior. És a dir, allò que era tan magnífic ara resulta que no era tan desastrós quan el PP proposa, perquè no és per res, senyora Vallès, jo li contaré lo que li ha costat al Partit Popular raspar aquesta moció. Eh, primer ens presenta, presenta un paper en el que no retratava ningú, ni sabia, no portava el logo del Partit Popular, no portava firma de ningú. Ver, és favor, que primera, que mirar entre tots. Bona, primera. Claro. segona, <laughs> després la firma no se sap ben bé qui, le claro, fan por algo logo para que alguien se quién es el que presenta esa propuesta y una firma que no sabían de quién per era favor, no portaban a mucha ¿eh? por favor que, la, que firma cuatro años hasta firma el señor Arturo como a la vecina a va por favor va por favor que, va, favor, que una, otra, una que, que me diga bebé, han pero, que no, vamos. perdón a tercera no a tercera no Perquè la tercera, el que van identificar com a firmant no podia firmar ells sols una moció, em feia falta com a mínim, que fos el portaveu, el portaveu adjunt o tres persones. A la quarta hem sabut qui firmava qui aquesta firmava? proposta. Pues, eh, el, el portaveu adjunt per ser del Partit Popular. És que paixos que tenen vergonya de fer oh. aquesta proposta. Sí, escolta, sí, jo no vergonya. la grafeta. Si hagués tingut vergonya no hagués no, donat quatre. quatre noms. Quatre noms. Va, Però el senyor, Soler, el senyor Soler no apareix entre els el quatre, noms. Apareix entre apareix? quatre noms. El senyor Soler apareix entre els quatre noms. Finalment sí. Claro. No, el senyor Soler no. el que fa és identificar sí. senyor, la segona claro, de les firmes. Però firma o no? Bé, no. jo el que us dic és una cosa, Javier, i això sí que heu de fer una reflexió molt, molt molt seriosa. Eh, no és just, no és raonable, no és ètic, no és normal a cap i a fi que una administració pública firme un contracte de 10.000 euros al mes, hi ha un país greu que firmen un contracte de pagar 10.000 euros al mes a una mercantil per abandonar un espai, però bé, això no és normal, però el que encara és menys normal és que des del primer mes no es paguen aquests 10.000 euros. És a dir, jo no firme un contract i a l'endemà deixe de pagar. És a dir, crec que no s'ha pagat cap mensualitat del contract. És a dir, què és? Que es va firmar el contract per no pagar-lo? Home, Javier, portem tres anys i no s'ha pagat cap euro d'aquest contract. Es que això jo de veritat és que situacions així Xina porten a que eh la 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 la, la gent de, de l'ajuntament siga desesperada. Això no es pot consentir. I d'amunt, i la compraventa de solars aquells Eh, a l'empresa de la família, eh, que va originar, crec que l'únic eh, plenari que va convocar l'oposició en la legislatura passada, va ser un conjunt de despropòsits. Allí no se sabia si es devia, no es devia, qui firmava els talons, etc. Així no es pot portar l'administració d'una ciutat. I ara mos passa això. I el que diu el senyor Palmer, és cert, a veure en quina situació eh, eh, ens porta això, acabaran eh, en els tribunals, un jutge eh, prenent part de l'això, i l'Ajuntament i els ciutadans de Gandia haver de coquinar allò que es va originar per aquest de Perquè es descarta de la possibilitat de canviar de nou el Pla General d'Ordenació Urbana i este... eixe no, pla d'usos de no, primera eh, línia? Jo, el que acabé, el nostre grup ja ha anunciat, i ho diu de forma clara i rotunda, que votarà en contra de canviar aquest pla d'usos de... Perquè o si sigui, una cosa tenia beneficiosa Aquella propuesta va a ser el cambio, ahora tornar a otro y la Moon a ver si hay secundaria de, de proporción. No Yo lo que, lo que veo complicado, complicado un poco de hacer el ridículo es modificarlo modificado. O sea, hemos modificado, se modificó para quitar la licencia, que no pueden existir ese tipo de actividades en primera línea y ahora, por una serie de circunstancias, no. Donde dije, digo, digo, dios volvamos otra vez atrás y volvamos a solicitar una, una licencia que va a ser complicado, por lo que yo voy, voy viendo por ahí, va a ser complicado que, que se otorgue, porque ha cambiado el plan general y hacer una modificación, la 60, la 70 de, de, del plan general, modificándolo, modificado, pues lo veo, lo veo complicado. Y veo complicado también el pagarle los, los dos millones de euros. Una solución, porque nosotros siempre aportamos solución, acelerar lo, de la, lo del PA y ese de allí detrás de, de la carretera de la ciudad buscando fórmulas alternativas para tratar de salir, ni que el ayuntamiento tenga que pagar, ni que los hombres eh, esta empresa se sienta perjudicada por el lucro cesante de una operación que en un principio ellos valoraron, porque vieron negocio en ese, en ese tipo de operación, no exento de problemas, de discusiones, pero vieron la posibilidad y por eso accedieron. Pero claro, renunciar voluntariamente a la licencia que ellos tenían. De, de esa actividad, porque lo vieron claro, y ahora volverla a solicitar, la verdad me parece poco, poco serio. No estoy buscando responsables <laughs> ni nada de eso, pero nosotros, como de <laughs> un facundo, eh, eh, somos una, una empresa, somos una administración seria. Las administraciones siempre tienen que ser serias. Esto, y buscar responsables en definitiva. ¿no? Irresponsables, irresponsables, porque es, decir, es una responsabilidad heredada de un despropósito de gobiernos anteriores. No quiero entrar yo en ese tipo de valoraciones. Que ahora no, es, no, hemos de apechugar. Yo no he hecho las culpas a, al señor Torrón y a Fulanito Minganito, sino al ayuntamiento de la legislatura anterior, porque no entiendo, siempre lo he dicho, los ayuntamientos no son propiedad de. Pero da igual, es una mala gestión de la legislatura. O sea, anterior. ¿a, la posición de, a la posición de aquel momento también le tacha a usted de no haber sido suficientemente responsable. La posición no tenía, con una mayoría absoluta. ¿Ha dicho ayuntamiento? Bueno, vale, me he equivocado. Una mayoría absoluta tenía que haber sido mucho más dialogante para que ¿cuál, este tema tan sensible hubiera salido con el mayor de los consensos. Porque ahora, yo, ahora tenemos el problema. Yo dejar claro que parece pues, es que está hablando aquí en todo momento de que hubo una renuncia por parte de los señores de Beco. Si efectivamente hubiera habido una renuncia, no cabría la responsabilidad patrimonial. Uh -huh. Es, es evidente que la responsabilidad patrimonial se pide porque se les cesa en una actividad como cuando en un ayuntamiento se le ocurre por ejemplo, cambiar el nombre de una calle, pues todos los, los vecinos de esa calle pueden pedir responsabilidad patrimonial al ayuntamiento porque le han cambiado el nombre y le han producido una serie, yo que sé, aunque sea simplemente porque sí. le han cambiado, tiene que cambiar la dirección de todas las tarjetas. ¿vale? Pero, eh, pues eh, entonces eh, aquí no hay una renuncia porque si no, no estaríamos hablando de responsabilidad eh, patrimonial. Eh, eh, es que no, la eh, eh, responsabilidad patrimonial, o lucro cesante, que es lo que está en manos de un juez. Es decir, no, hay no, una está en manos del ayuntamiento, no, no, perdón. No, no no hay la responsabilidad cantidad, patrimonial no hay, no está en manos del ayuntamiento. Firmada, no hay una indemnización una renuncia, que yo tenga que pagarle. Una renuncia porque había una contrapartida. Contrapartida que nos ha producido. Pues entonces, que se resuelva la responsabilidad patrimonial. No es más claro lo, que el agua. No lo veo complicado. La responsabilidad patrimonial la tiene que resolver el ayuntamiento, no sí, ningún juez. Sí, con sí, lo cual, la sí, tiene que resolver el sí, ayuntamiento, pero. El, el por ayuntamiento por eso... lo tiene tan claro y el gobierno también lo tiene tan claro. Huelga que tuviéramos la reunión pero que señor tuvimos. ¿Por qué no se pagó ese dinero claro, que, es, que pues se acordó, sí, esos 10.000 euros mensuales? 10.000 euros en principio. Y quiero aclarar también una cosa: cuando se hablaba de coste cero, evidentemente era porque no se compraba la discoteca. El ayuntamiento no iba a comprar la discoteca y, por lo tanto, era coste cero. Amigas. ¿Coste cero? No, no, no. Lo otro, lo otro era, porque en definitiva lo que se pretendía era que había una empresa en un principio que estaba interesada en poder montar una actividad en dicho local. Entonces, por eso se dijo: bueno, pues cabe esa posibilidad, mejor todavía. Si esta empresa viene, alquila y paga 10.000 euros mensuales, esos 10.000 euros mensuales que vayan directamente a Becos la, no la pregunta, hubo y ninguna ¿y qué no empresa negocio la empresa directamente en Becos es que el ayuntamiento de, de Gandía de una legislatura pasada eh, va, va, va a funcionar en algunas ocasiones como una inmobiliaria ¿no? como un eh, agente de compra-venda me em recuerda la operación Aplauso la llamada operación Aplauso ¿no? aquella operación en la que compraban un, un, unas galerías comerciales, a Gandía no le costaba ni un euro y Tres anys després descobrim que hem de pagar 4 milions i pico d'euros a l'empresa i aquella operació que era aplauso perquè no ens costava un duro o demés, eh, són 6 milions d'euros. I, I avui, hem, hem sabut, ha sigut notícia, eh, no només això, és que, i era curiós, jo avui ho els companys, eh, Arturo Torró fins a l'últim moment, i encara la setmana passada deia que eh, l'Ajuntament mai havia, no havia pagat perquè s'havien donat compte de que aquell edifici era una propietat del, del, del Banco, Malo, del Saret, Eh, pero curiosamente, en noviembre de 2014 signa un documento en el que, a la, a la, a la marcha de la empresa que estaba explotando aquel spy, él signa como que efectivamente estaba empresas en, en va y me ha el local en condiciones. Pero a la ¿dice aquí? Si ese local en teoría no era nuestro, si nosotros no lo habíamos pagado, si era del banco malo. Voy a decir, ¿cuán afecta intermediario? No, ni hay que No, no hay que confundir. Quan agafes responsabilitats de, de compra-venda d'immobles, com és el cas de Cocoloco o com és el cas de, de l'operació en aplauso, de, de, la galeria comercial, eh, operació fallida. Operació fallida, eh, milions d'euros euro, compromesos al, al contribuent de Gandia. El que vostè plantejava era per què Becos no negociava directament, oh, directament eixa amb aquesta empresa, que volia... O igual que, que Vipay, que és la propietària de, de la galeria comercial, no va negociar en l'empresa d'Ozone, que és la que va explotar eh, i va entrar l'Ajuntament per davant. És la és el gran dubte. Sospites podem tindre moltes, però eh, la pregunta que ha de fer-se qualsevol ciutadà és per què l'Ajuntament ha de fer d'intermediari entre dues empreses privades que tenen un interès comercial i una possibilitat comercial en aquell moment? Pues és molt senzill. Si a vostè se li presenta a un senyor, vostè està a l'alcaldia, se li presenta una empresa i li diu que té interès en estar en Gandia, Pues, lógicamente, la obligación del señor alcalde es decirle: Vale, pues no te preocupes, que ya cuando tengamos un yo, que yo te pueda ofrecer o lo que siga, vale. Entonces, es muy sencillo y expresado simplemente. Si van directamente a la alcaldía, tendrá la que con solucionar con... el problema de la alcaldía, porque además mí serían empresas que volvían a invertir en Gandía. Uh -huh. ¿vale? Y la operación es sí mal, vale. Para Va decir también muy malo de compra de 30 millones que van a comprar ustedes en inmuebles de IPG, que ahora han, han visto lo que vale, ¿no? també és mal, pues bueno, han fer vostès una mala inversió, han perdut 10 o 9 milions d'euros. Quins immobles pues, d'IPG? Sí, tots els d'IPG, que van valorar fa un poc i, i ara valen un menos de no millors menys del que valien, del que va encostar. Doncs pues una operació mala que va en vostè és també, una mala inversió, i pot ocorrir, és es que, que, que pot ocorrir. Sempre tenim les vivendes socials que estem llogant a persones sí, sí, perquè per no estem sense casa. però vostè l'han dir... valorat, l'han valorat, no, home, no me diga que no. Sí, no, però, però, però compte, tenin, tenin, compte... hem, de pagar, hem de pagar ara, sí, vull dir, són unes... Sí, a més, són de no millors d'euros que hem perdut de valor. Sí, jo, sí. la veritat és que em fa la impressió que l'Ajuntament en la passada legislatura a voltes semblava més una agència immobiliària una administració pública. I les agències immobiliàries, moltes d'elles actualment estan en situació de quebra doncs perquè la bombolla ha esclafit. I per desgràcia, aquest esclafit de la bombolla també ha acabat afectant l'Ajuntament de Gandia. No? Eh, jo entenc el senyor Reig. El senyor Reig té una posició molt complicada. El que passa, no sé, la veritat és que ell ha acabat ací venint a rebre totes les guantaes, amb perdó i, i això, que li estem enviant. Però és que ell possiblement no és el culpable, únicament és el culpable per omissió, no, possiblement no per acció, però, clar, és que intenta explicar-nos lo inexplicable. El senyor Reig diu, per exemple, és que l'operació era cost zero perquè no hi havia compra. Clar, senyor Reig, fem una, fem una senzilla operació. Eh, 10.000 euros al mes de lloguer. Per 12 mesos, 120.000 euros a l'any. Per 15 anys, 1.800.000 euros. És a dir, el lloguer d'un espai com aquest li costa a l'Ajuntament 1.800.000 euros. Hauria sigut preferible haver-ho comprat perquè, collons, en 1.800.000 euros però pues no podem comprar immobles en la situació econòmica en la que estem. Això eh, per un costat. Per l'altre costat, eh, el senyor Palmer fa referència a accelerar el PAI. Jo li dic que accelerar el PAI està molt complicat, senyor Palmer, també. I l'ho dic per Pues perquè l'Ajuntament, com que no té ni un punyetero euro per a poder pagar les quotes d'urbanització que li corresponen sí, sí, sí. pels locals propis, pels solars propis, i pels que va comprar el senyor Torró, que no se sap ben bé, i torna a repetir, paquet castanyes, els va comprar, doncs no es pot desenvolupar aquest espai. Llavors difícilment es podrà traslladar ni Cocoloco ni cap altra empresa a aquest espai, perquè aquest espai serà molt difícil de desenvolupar en la seva integritat. Possiblement una part, la part sud, però la part nord ho té molt complicat. I per últim, en el hipotètic, hipotit, molt hipotètic cas, que eh, esta discoteca o qualsevol altra volia tornar a primera línia de platja, clar, es troba en una realitat, i això coincideix que el senyor Palmer, molt distinta. Per què? Perquè quan vostè cessa una activitat, perd, podríem dir, eh, la situació que va permetre donar-li una llicència. Eh, S'obri una nova realitat, i aquesta nova realitat està subjecta als nous paràmetres urbanístics que marca la llei. Clar, possiblement, possiblement no, jo no soc tècnic, eh, seria molt difícil a millor atorgar llicència d'obertura a una activitat eixa o qualsevol altra si no es complixen fil per randa i sobretot després del que va passar ara, avui ha començat, començat el tema del Mediterrani que va portar a que s'enduriren les eh, mesures de, de, de seguretat. Per tant, en el hipotètic i sin cas que això arribara a anar endavant hi hauria que salvar un altre escull que és el de poder obrir una activitat En una realidad distinta a la que explodía cuando es va a abandonar. Retomando el, el tema inicial, Houston, tenemos un, problema. <laughs> tenemos un problema. El tema es que, como decía Borja y Facundo, eh, el ayuntamiento actuó un poco, un poco bastante como una inmobiliaria. Porque si es de una, una empresa privada que quiere ubicarse en el día y como no saben a quién dirigirse, viene el ayuntamiento, el ayuntamiento los pone en contacto y el ayuntamiento se aparta y se queda al margen. ...y el problema de la el lucro cesante o algo... ...lo tienen estas dos empresas y tal... ...claro, lo que dice eh, Facundo... ...la licencia, la discoteca... ...está trabajando allí desde principios de los años 70... ...o mediados de los 70... ...las circunstancias entonces no son las de ahora... ...ni parecidas... ...ni parecidas... ...se renuncia a una licencia porque se entiende... ...que es una operación beneficiosa para las partes... ...actúa el ayuntamiento como una inmobiliaria con... ...esto hay que tomarlo con, con comillas... A lo mejor el ayuntamiento había alguna posibilidad de, de lucrarse en, en, en esa operación. Lo digo tomarlo con comillas, que a lo mejor no, no eh, debía haber hecho eso. Pero la, pero la buena cuestión es que no se transmitió a la sociedad de Gandía todos los detalles de esa operación. De esa operación. Entonces, claro... Es muy complicado ahora por qué esta empresa renunció de, libremente, porque el lucro cesante, por unas circunstancias, sí, pero usted renunció libremente. ¿Quién era el que se lo quedaba? ¿El ayuntamiento para alquilarlo a un tercero? Pues la verdad no, no está todo... Yo, nosotros que no participamos en esa situación en la legislatura pasada, pues desde fuera todavía se ve con, con, más, con más opaco de lo que en realidad lo a, lo, a, a lo mejor es. Yo, yo me, yo me... Dos millones, devolver la licencia y tratar de acelerar el, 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 el PAI ese de equipamientos. Sé que las tres son complicadas, Facundo, eso soy consciente, pero por lo menos hemos aportado una opción más, a ver si entre las tres podemos hacer algo para que Señor el ayuntamiento, Reynch. sobre todo el ayuntamiento, sea... Y la sociedad de Gandía la menos perjudicada. Yo, yo insisto en que lo único que se pide es que efectivamente se estudie, lo que se pide en la moción, que se estudie la posibilidad de que estos señores puedan volver a tener su licencia. No hemos dicho que se le entregue ni que abran mañana, sino que por los técnicos municipales se estudie la posibilidad. Bueno, y si los que técnicos son? dicen que no se puede. Pues no se puede. ¿Y, se y si digo mal? que sí. ¿Eh? Y si dicen que sí. Ah. Ah. pero en llere el que, que sí, lo abrimos un segundes. Los que los que voten a favor, padre que pizadanos iba a votar a favor. Si ara dixe que no, bueno, pues, pues, pues entonces que... no pasa nada, se, se retira la moción y ya está. No, Palmer. no, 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 perdone. Si diuen que sí és tècnic si que és possible, eh quines conseqüències comporta, señor Roche. Sí? Quines passa els veïns i naquelles persones que van protestar no, pero per a la de... significatament eh? una situació que dem. Per a que comenta el Sr. Sr. Palmer, en quina situació quedem aquelles persones que van votar a favor de xe trasllat. Eh no creo que és veritable no, que és difícil d'explicar, Sr. Facu. És una qüestió de la transitoria. Les i... transitoriedades en aquest ajuntament ay, duren tota la vida. I si hi és un problema, té el per davant, de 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 la casa cap al cementari que eixe país estirà desenvolupat. I diuen vostè lo que vulguen. que no, és un molt anys, va. És que eixe pai, si, íntegrament no forem mos atos que estiga desenvolupat. ...tenía sí. una serie de procedimientos... Sí. ...en cara a para solucionar ...sobre todo es lo que está... Ya ...lo que está el tema... ¿Qué va a pasar con la moción, señor Palmer? ¿Qué va a votar Ciudadanos? Pues una, una buena pregunta... Sí, ya le he, he hecho ya dos buenas preguntas... la pregunta. lista de todos estos datos... ...porque cuando sabía que venía aquí el debate... <risa> he, <risa> he, he, ...he procurado... ...he procurado ir documentarme... <laughs> militar no documentarme... ...de toda la situación y eso... ...pues entonces tengo, tenemos que ver... ...tenemos que ver todas las posibilidades... ...de momento... Yo coincido de que se estudie a la posibilidad de volver licencia. En caso de que sea favorable que los técnicos lo vean bien, daremos un segundo paso. Pero mm, vayamos por pasos y no tengamos prisa. De momento que se estudie la posibilidad, que yo sinceramente, y a la vista de los datos que, que hemos manejado estos días, lo veo complicado porque el plan general creo que ha cambiado y de volver a otorgar una, primera, una licencia de actividad de discoteca en primera línea y en un sótano. Pues la generalidad también tendrá que... Y le he la pregunta que hacía el señor Puig. Si, Si los técnicos dan el visto bueno, esos vecinos que ya se habían desprendido de ese ruido... De tener una discoteca cerca de sus casas, ¿qué pasa con ellos? Esa pregunta no me la tiene que hacer Emilio, la tiene que hacer el Partido Popular. No, bueno, si usted. Es el que tiene la iniciativa. Sí, pero de si usted también, también vota a favor de esa moción, también lo está propiciando. Igual los, o igual nos abstenemos y que vote el Partido Popular y que asuma la responsabilidad del Partido Popular, que es el que creó un Creo poco de después calimatías. De, después de las conversaciones que han habido durante estos dos últimos meses, que sea el Partido Popular quien la presente, así porque si yo les digo a ustedes que no. O sea, nosotros la presentamos porque efectivamente hay unas conversaciones y hay unos acuerdos adoptados. Y en base a esos acuerdos adoptados, nosotros lo presentamos Si efectivamente esos acuerdos adoptados ahora todo el mundo se tira para atrás, me, evidentemente me el Partido Popular no va a pagar el pato. A la vista de, de la legislación vigente y de los datos técnicos y todo eso, pues la verdad. Mmm, Ahora están estos dies de juzgando lo del Madrid Arena sí. y la cosa es un poco que que cumple, bastante más seria. Que, que y desque compli actualmente está contra Está la lo cuestión la coherència. Jo recordo que hi ha, hi ha, una associació que lluita contra el soroll en la platja, que va a promoure distints actes per tal que els distints partits polítics eh a una sèrie de propostes que tendiren a disminuir ese ese soroll i aquesta conflictivitat que es viu en aquest punt de la platja de dia. Eh, jo no parले per ningú cada sabrà el que ha de fer. Però el meu grup va votar a favor eh, va, i va anar allí als actes i va firmar a favor de, de desdramatitzar aquesta situació, intentarem ser coherents. És a dir, aquesta mesura suposava aquest eh, alleugiment de pressió sonora sobre els les persones que viuen en aquell espai, i ara el que no podem fer és entrar en contradicció amb els nostres eh, compromisos davant d'un grup nombrós de la ciutadania. Partit Socialista el mateix, Borja? Sí, nosaltres, eh, en el nostre cas, no vam votar a favor, perquè veiem ja algunes sospites de, de, de que era una operació que anava a costar-nos molts diners. Eh, nosaltres partim d'aquesta abstenció, el més probable és un, un vot en contra, és un, una qüestió que havíem de parlar en el grup, però nosaltres no estem... Considerem que el Partit Popular va enganyar una empresa eh, i avui pretén que nosaltres en el govern enganyem els ciutadans. Uns ciutadans als que ells els van vendre eh, la solució al, al problema que tenien i pretenen que amb un govern eh, format per més Gandia i Partit Socialista els tornem a abocar un problema que en teoria havia quedat solucionat a la legislatura anterior. Per tant, creu. estem abocats a que un jutge eh, establisca quina és la indemnització i pagar. Sí, però també hi ha un altre element, que, és, eh, que és això, que aquest document acabi conformant-se si el PP no el retira, no el retira abans, eh, tampoc no vol dir que encara que en una votació se superarà la votació, mm. eh, avui per avui el Partit Popular no està governant la ciutat. I eh, això és una moció, és una, serà una declaració d'intencions. En la línia eh, que actualment eh, el secretari municipal està fent en els seus informes, aquest tipus de propostes són propostes que demostren la voluntat d'un grup polític, que és el Partit Popular per exemple, però no tenen un caràcter vinculant ui per ui doncs vull dir que encara... Tot i que la moció s'aprovara no es tindria per què aplicar Podria, no, no, no es tindria no, no. per què, no. Sí, sí. Podria aplicar-se o no, perquè este tema, com va el senyor Palmer, no és tan senzill. No és dir, ara, aprova la moció i un i demà eh, obric això. No, el no, no ahí fa falta. No, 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 no però no estic tirant-li vostè les culpes, senyor, senyor no, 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 Estic explicant no un poquet el rodatge que en l'hipotètic que acabara Eh, eh, aprovant-se no vol dir que això siga un procés que siga ràpid i dinàmic, perquè hauria de passar per una quantitat de filtres, en el hipotètic cas que eh, des de la secretaria eh, es veigera com a vinculant en el hipotètic cas que es vegera com a vinculant eixa moció de filtres, d'informes tècnics que portarien o no portarien a eh, un port determinat. O sigui que li veig mal futur i mala eh, així d'altres. Doncs no entenc, en realitat, no puc entendre com el Partit Popular va fer aquella operació sense tindre totes les garanties que tocava tindre de pagament, de complir els seus compromisos d'això, i ara encara entenc menys com el Partit Popular recula i fa el contrari d'aquella magnífica venda que va fer d'una operació que era fabulosa i que ha resultat ha nefasta. Se'n penedixen d'haver votat a favor? No, en absolut, en absolut, perquè al final de la correguda els que han eixit beneficiats han sigut un ampli sector de la població. El que passa és que nosaltres ens sap, i ho dic així sincerament, per si m'escolten, a mi ens sap mal una cosa, de veritat, ens sap mal el perjudici econòmic que s'hagi pogut produir a una família d'empresaris de la ciutat, a moltíssima solera, a moltíssim temps treballant pel futur eh, turístic de la ciutat, el perjudici econòmic que això li pugui produir. Ens sap molt, grau, molt molt, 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 mal, però clar, és que nosaltres som representants públics, intentem ser coherents i intentem, no sé, ser reents de les nostres decisions pretèrites. Com que no són culpables de l'operació, no poden ser culpables tampoc de les conseqüències que se'n deriven d'aquesta operació. Estem acabant. Vaig demanar-nos un minut a cadascú com a conclusió. Senyor Palmer, Sí, yo insto a todos los miembros del gobierno y de la oposición a que, a que trabajemos todos para tratar de buscar la solución menos mala para todos. Es muy complicado, muy complicado. Ni están los dos millones y veo complicado que se, que se vuelva a otorgar la licencia. A ver si somos capaces de encontrar una solución que, como decía aquel notario, debo haberlo hecho muy bien porque no hay nadie contento. Pero aquí es al revés. Intentemos que, que, se, que sea lo menos perjudicial sobre todo para los ciudadanos y también tristemente coincido también cosas más raras, tener antagónicos sí, en el sí, partido sí, y coincidimos. Sí, de, de nuevo, y señor sí. Palmer, todas las miradas en ciudadanos sí, porque su, de su voto va a depender sí, claro. que esa moción vaya adelante o pero no. Y es que ese, de aquí ese, a que no, se vote la moción, sí, prepárese sí, sí. usted. Sí, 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 pero eso es una cosa injusta. ¿Cómo con un solo concejal tengo yo ahora...? entre comillas, una responsabilidad que ni me viene ni me va, porque yo ni siquiera, nosotros, Ciudadanos, ni siquiera estábamos en la legislatura pasada. Y ahora todos me van a mirar a mí, mal si perjudicas a la familia, mal si perjudicas a los vecinos, mal si tal. Por eso, soy el primer interesado en llegar a un acuerdo entre todos. Señor Rech. Bien, yo insistiré en que efectivamente esta moción no se hubiera presentado por parte del Partido Popular si previamente no hubiera habido las conversaciones que hubieron con algún representante del gobierno en este caso, don el señor Mascarell, y por supuesto también tiene una doble finalidad. En principio, bueno, está claro que lo que se está pidiendo es que se inicien los trámites correspondientes por los técnicos para ver si se puede hacer una modificación de aquella modificación 61 que se hizo del plan general y en todo caso ver la posibilidad de poder otorgar la licencia, devolver la licencia a las condiciones que estaba o no. Por supuesto, en el supuesto de que hubiera que devolver la licencia, por supuesto se pondrían una serie de exigencias y condiciones muy importantes por lo que hace al orden público. Para que esta empresa respeta el orden público y que no hubiera pasado todo aquello que estaba pasando y que obligó a que se, se hablara de su cierre. Y por supuesto, también es una forma, y yo entiendo que al final el señor Mascarell y el Partido Socialista también lo ven así: que es una forma de poder ayudar, como ha dicho el señor Facumpuch, a una familia que efectivamente ha hecho muchísimo por Gandía, ha hecho muchísimo por el turismo de Gandía, y que tampoco podemos permitir que de alguna manera creemos otro segundo Tano en Gandía. Yo creo que el espíritu también del Partido Socialista en este caso también iba por ahí. Mico. Està clar que és una família amb molta història, està clar que és una família que ha treballat molt per Gandia i també està clar que és una família la que va estar l'anterior govern eh, que després de firmar un acord amb ells no va ser capaç de pagar, com deia Facult, ni un sol cèntim de, d'eixe acord. Suma i sigue per a nosaltres. No? Nosaltres en l'oposició ens vam donar de cabotades contra la paret perquè quan eres oposició una majoria absoluta és molt dur, denunciant que totes aquestes operacions no han a coste zero, que totes aquestes operacions no anen tan meravelloses com, com les volíem vendre. Avui en dia en el govern que això que obris eh, sorpresa que trobes. No? Eh, nosaltres, en, igual que en l'operació en aplauso ho vam denunciar i avui ja ho hem rebatejat com a operació bofetada, així el que diguem és, eh, en aquell moment vam treure el tema de que Cocoloco no eres tu, Cocoloco somos todos, no? i en aquest cas sembla ser que Se Cocoloco... està de moda aquesta setmana, no? De Hacienda, de... Ho haurem de pagar tots. <laughs> Senyor Puig, molt ràpidament. Jo l'únic que en aquest procés no tota faltar és una autocrítica per part del Partit Popular. El Partit Popular hauria d'haver fet una reflexió d'aquest conjunt d'operacions que va iniciar i que van resultar fallides. Així hauria d'haver fet una autocrítica i haver dit públicament que es va enganyar perquè estic segur que no va voler enganyar la família, estic segur que no va voler enganyar la família, però la família jo crec que se sent enganyada, no sóc jo, no sóc, com, no sóc el portaveu, no sóc qui per dir-ho, però un poquet d'autocrítica per part del Partit Popular, un poquet d'autoesmena per tal de salvar un conjunt de despropòsits que han portat en tots plegats, tots sumaets, tots uns darrere d'altres a la situació penosa, crítica, absolutament impresentable que presenta actualment la Hisenda Municipal Grandiana. Moltes gràcies als quatre per acompanyar-nos. Tornem en a debat la pròxima setmana. Gràcies.